doncs, tots aquests nens i nenes i també els adolescents estan ja pensant en aquest desconfinament, en aquest dia que podran començar a sortir, una volteta al costat de casa, acompanyats, però ja serà alguna cosa després d'aquestes 6 setmanes de confinament. Avui podem parlar amb Jaume Funes. Jaume, molt bona tarda i gràcies per acompanyar-nos avui al Tot es Mou. Teníem moltes ganes de parlar amb vostè, de que ens acompanyés també en aquest desconfinament dels nens. Vostè és psicòleg, educador, periodista, ha defensat els drets dels infants també com a adjunt al síndic de Greuges i fa 50 anys que es dedica a atendre i entendre també les necessitats i els problemes dels més petits. En aquest temps segur que les ha vist de tots colors, però no sé jo si vostè s'imaginava que un dia ens trobaríem en una situació com la que estem vivint. Tothom tancat a casa dies i dies i els pares, la imaginació, una mica el poder per distreure també els nens més enllà de les activitats escolars que fan de forma telemàtica. Bona tarda. I suposo que vostè està bé de salut, porta bé el confinament, deixi'm preguntar-li sí. també això per començar. Raonablement bé, tot i que sóc d'aquesta població teòricament de més risc, perquè ja sóc una persona de 72 anys, però estic absolutament bé, tot i que el món digital i el món virtual m'ha tornat a complicar la vida. En realitat havia de fer moltes conferències presencials, pensava que descansaria, però en realitat m'he passat el temps intentar calmar o recomanar o escriure o pensar aquesta realitat que, òbviament, era inimaginable. No és comparable a altres, però per mi era inimaginable. Bé, era inimaginable, però ara ens estan escoltant molts pares i també ens estan escoltant, segur, molts nens i molts adolescents que estan ja amb aquesta ànsia de que han de sortir. Primer, li volia fer una pregunta. O sigui, aquestes 6 setmanes de confinament que portem, que comencem avui la sisena, vostè quina nota posaria a tots aquests nens i nenes i adolescents sobre com ho han viscut? Pues, probablement millor que la dels seus pares. És a dir, és molt probable que el problema, diguéssim, d'aquests infants ha estat tot el contrari, descobrir que tenien pares, que tenien mares, i que descobrir que els hi podien dedicar temps i que estaven per ells i per elles. És a dir, probablement hem descobert una altra part, diguéssim, de la vida familiar que la pressió de cada dia no permet en molts dels casos. En d'altres, els pares i mares han descobert que tenien que educar-los i, per tant, que havien de canviar els seus hàbits. Tots plegats han trobat un problema, que és que el dia té 24 hores, ja no hi ha cap horari que ho reguli, hem de tornar a pensar què fem i hem de construir què vol dir junts. Òbviament no és el mateix un infant de 3 anys que un adolescent de 15. I l'adolescent de 15 ha tingut que començar a negociar més i els pares han descobert que era d'una altra manera. Jo diria que sensiblement, llevat d'aquells que tenen situacions de dificultat, òbviament no, això, el món és molt divers i la desigualtat és molt gran, però diria que majoritàriament els nois i noies tenen una enorme capacitat de resistència i d'aclimatació o adaptació a un món canviant. De tota manera, per aquells nens i nenes que ho han passat pitjor o que ho estan passant pitjor, quines conseqüències pot tenir per un menor un confinament llarg com és el que estem vivint? Probablement l'única, bueno, no l'única, però la principal dificultat tingui a veure amb haver descobert probablement la tensió, la dificultat del seu pare o la seva mare per mantenir la calma, haver descobert que probablement el clima familiar no era el que havia de ser, haver descobert que probablement no era tan estimat com imaginava. Probablement aquestes siguin les experiències més negatives. Les altres, òbviament, estar en una habitació de pocs metres quadrats, no poder bellugar-se, no poder llogar. Bueno, per sort, vivint en un món relativament desigual, però en un món en el que existeixen les pantalles i la connexió. I, per exemple, en el cas dels adolescents, la seva habitació pot tenir 4 parets, però en realitat estava oberta a l'univers virtual de les relacions. Per tant, hi havia altres possibilitats de viure la vida d'una altra manera. Jo no pensaria tant en els, diguéssim, malestars o problemes que han generat, i alguns d'aquests nois i noies segur que els han patit, sinó que pensaria en com buidem el sac quan això més o menys s'acabi, com els ajudem a entendre el que ha passat, a descobrir els sentiments, en alguns casos com els ajudem a descarregar ràbies, però jo no pensaria tant que han quedat marcats, atacats, que han viscut una experiència intensa, però una experiència de la que segur que poden aprendre si tenen al costat adults que els ajuden a aprendre.
Doni'ns també alguns consells, és a dir, fins a quin punt, no sé, mantenir uns horaris i durant el dia fer deures, aprofitar també per jugar amb els germans, quin tingui. Tot això és una bona mesura, tenir una certa disciplina. Hi havia potser una hiperactivitat abans del confinament, sortien de l'escola, primer durant l'escola doncs, tenien moltes assignatures, després a la sortida tenien extraescolars. Tot això ho hem de confinar, tot, durant tota la jornada. Per tant, sí. com ho hem de fer? El que passa és que la veritat és que una mica acaba un cansat de tantes recomanacions als pares i per tant, no sé si es vol donar més consells. Perquè hem comprovat que un nivell de caos tolerable també és útil. I que a vegades la necessitat de l'ordre és més dels pares que no dels infants. A veure, tenir una certa planificació, pensar que val la pena fer, intentar imaginar què farem a la tarda, discutir quines són les responsabilitats que poden tenir, mirar que s'impliquin, negociar, fer-lo... Bueno, tot això jo crec que són regles educatives que la majoria de pares han intentat aplicar. Però jo no em capficaria ara amb aquesta obsessió per si ho estem fent malament. Els pares i mares han fet el que han pogut, però ja dic, han descobert que hi havia altres adults que els educaven, hi havia altra gent que s'ocupava d'ells, assistia a l'escola, assistia al lleure, i que de cop i volta són ells i elles que s'han d'ocupar. Per cert, li preguntava també abans pels adolescents. Una cosa són els nens, que potser els més petits són més esponges, s'adapten més a tot, i els adolescents que ara estaven en aquell moment d'efervescència social, diguem, que estaven tot el dia pensant sí. En què faran el divendres i amb qui quedaran. Clar, el confinament de l'adolescent sí. També és un tema. Com se li fa entendre a un adolescent sí, ja. Que potser haurà de sortir sí. Acompanyat del pare o la mare per anar a donar la volta a la illa de cases? No. A veure, el tema dels adolescents té la seva complexitat, també el seu apassionament, perquè algun dia he fet algun directe intentant parlar alhora amb adolescents i pares i em dic ara que fem un cap de setmana una altra vegada junts i en el que l'essència de la felicitat que sortir, desaparèixer, donar una volta, no és possible. Quan es negocia com tornen, quan comencen a sortir fora, s'ha d'entendre que l'adolescent l'última cosa que s'imagina és sortir amb els seus pares. Sortir és per perdre vista els seus pares, no és per prendre l'aire. Això de l'aire moltes vegades els hi és igual. No, és per desaparèixer d'aquest entorn. Per tant, hem de pensar en sèrio com negociem amb ells, com els fem responsables. Perquè clar, intentar que continuïn ser tutelats, com són els petits, no servirà. Molts d'ells diran, jo per sortir amb tu no surto de casa. És a dir, pensem en sèrio a quina hora, a on poden anar, si poden ajuntar-se amb un amic o amb dos o amb ningú, però impliquem-los en la responsabilitat de decidir, perquè hem viscut l'experiència d'un adolescent és que és que faig 24 hores sota la tutela de la persona en la que jo necessito enfrontar-me, en la que necessito barallar-me i en la que no sempre m'entenc, però que alhora sé que m'estima i que en aquest caos el que volen és una certa alliberació dels adults i, per tant, la sortida no pot ser una sortida tutelada. Hem sentit en diferents ocasions diferents líders polítics i responsables que estan liderant en aquests moments la situació de la pandèmia, que diuen que ja no tornarem a la normalitat que teníem, que hem de prendre una nova normalitat. Com serà la nova escola que sorgirà després d'aquest confinament i després de la pandèmia? Com se la imagina? La versió pessimista és que serà l'escola de sempre. La versió positiva és que hem comprovat algunes coses inevitables. Per exemple, hem comprovat no que no tenien ordinadors a casa alguns alumnes, no, que les desigualtats familiars i socials afectaven d'una manera significativa a l'escola. Abans d'entrar en el confinament, el conseller d'Educació elaborava un decret per reduir en la matrícula la desigualtat. Hem comprovat que la desigualtat és brutal i que, per tant, que les possibilitats de que l'escola incideixi a les seves vides igual. Per tant, haurem de pensar en sèrio d'entrada, per exemple, com coneixem a cadascun dels infants. L'encàrrec oficial, diguin el que diguin els pares, ha de ser com cada educador de fora de l'escola, cada professional relacionat-se, coneix a cadascun i cadascuna dels seus infants, dels seus adolescents. També hem après, de cop i volta, dos dies abans d'entrar en aquest lió,
estaven intentant prohibir l'smartphone a la classe, i sort d'això, ara resulta que tota l'educació intenta fer-se digitalment. També hem descobert que no té cap sentit, que és igual empollar un PDF que empollar una pàgina. Pensar que simplement podem fer la mateixa escola a distància és un absurd, perquè hem comprovat que la relació humana, la convivència, la relació era clau. Hem comprovat moltes coses. Per tant, aquesta escola que intentàvem innovar, posar al dia, posar-la al servei d'un món que havia canviat, avui dia és cada vegada més urgent, perquè hem comprovat que som capaços d'aprendre d'una altra manera. Hem comprovat que la digitalitat té a veure amb una transformació significativa de la vida d'aquests infants i adolescents, i hem comprovat que, malgrat tot, necessiten el tutor, l'educador, la persona, el mestre, que cada dia els estimula a descobrir que val la pena aprendre. I aquests dies, el més absurd que s'està fent és posar més escola a la casa, quan probablement haurien de fer és ajudar-los a aprendre de maneres diferents, que és el que s'hi estan vivint. Doncs prenem nota de tot plegat, senyor Funes. Gràcies per ser avui amb nosaltres. Prenem nota perquè estem a les portes de començar a poc aquest desconfinament amb els més petits, i també estem vivint a casa aquest confinament amb això que estava comentant vostè, no? Amb els deures, amb les classes, amb una manera diferent de treballar, que potser ens dona alguna pista de per on anirà l'escola del futur. Ja ho veurem. Moltes gràcies. Fins la propera. Ja que vagi molt bé. Gràcies. Fins la propera.